La Generalitat haurà de garantir la continuïtat de l'Hospital de Viladecans com a centre de referència per Viladecans, Gavà, Castelldefels, Vegas i Sant Climent i ho haurà de fer mantenint l'actual cartera de serveis i planificant abans de 2018 la seva ampliació. Així consta a la proposta de resolució aprovada en la Comissió de Salut del Parlament, que a més obliga a garantir els fons per mantenir els serveis actuals i el seu increment futur i per afrontar un augment de la demanda. A més, la Generalitat haurà d'elaborar un pla funcional de l'hospital abans de l'estiu que reculli aquestes mesures i fer una avaluació dels recursos dels centres d'atenció primària i del centre d'especialitats d'aquests cinc municipis i cobrir les possibles deficiències.